Déu nomenat comte d'aquestes terres. Passejant per la història. Un programa on ens fixem amb els detalls del passat per entendre el nostre present. Què tal? Benvinguts. Estem contents avui també. Avui fa un bon dia, estem alegres, les coses ens han anat bé i procurem manifestar aquesta alegria i aquesta satisfacció també aquí amb la nostra reunió. Estem amb el doctor Sabaté. Què tal, doctor? Salutacions a tothom. Ell és un home prou optimista, és tranquil, és pausat, és reposat, però és un home de pensament profund i de coneixements, en fi, molt amplis. I per això el portem aquí, perquè ens expliqui totes aquestes coses que ens interessen de la nostra història. Estàvem amb en Narcís Monturiol, un personatge, el que tots coneixem perquè va inventar el submarí, però sembla ser que va fer quelcom més que inventar un submarí. Va ser un líder social, va fer tot una reforma de pensament. I el dia passat ens vam quedar amb que uns joves s'havien anat a Amèrica per instaurar una nova societat, una gran ciutat en la que aquest pensament revolucionari pogués establir-se. Què va passar amb aquests nois? Es van ofegar pel camí o van arribar? O com va acabar la cosa? Doncs mira, aviam, entre el grup cabetià, és a dir, seguidors d'Etienne Cabet a Catalunya, podem trobar gent que es va significar amb aquells anys de la segona meitat del segle XIX, com els germans Clavé, l'Anton i l'Anselm Clavé. També... Aquest ens sona, eh? Anselm Clavé ens sona. Oi que sí? Ens sona, et sona molt musical. Et sona musicalment? Almenys per part d'un. Pues, bé, com us deia, van tindre un paper destacat, sobretot durant la Primera República. El Josep Anselm Clavé va arribar a ser governador civil de Barcelona i el seu germà, l'Anton, també va tindre càrrecs importants i destacats. És a dir, que eren joves, tots ells amb inquietuds i amb ganes de millorar, de reformar la societat, de fer-la més justa, més equitativa. També els germans Pere i Ignasi Montaldó, o els metges Joan Rovira i Francesc Sunyer i Capdevila. O sigui que hi havia gent amb formació, no eren gent qualsevol, sinó persones de carrera. Doncs bé, com els deia el dia passat, els dos representants de Catalunya que es van embarcar en aquesta aventura, mai més ben dit, es van embarcar mentalment i físicament, van ser Joan Rovira, que era metge, i ja estava casat, i va deixar la seva esposa ja embarassada aquí a Catalunya, i ell es va embarcar amb aquest grup que es dirigia a Amèrica, i l'altre va ser Ignasi Montaldó. Doncs van marxar cap a Amèrica per fundar aquesta colònia, i les informacions que tenim és de que els ideals que tenien eren molt bons i l'entusiasme també era molt, però que quan es van trobar en la realitat, pues, va ser més difícil del que es pensaven, del que s'imaginaven. I les dificultats i els mals entesos, pues, van sorgir ja durant el primer any de la fundació d'aquesta colònia allà a Amèrica,
I, dissortadament, aquest metge, el Joan Rovira, doncs es va arribar a suïcidar, i l'altre representant català, l'Ignasi Montaldó, va deixar la colònia i se li va perdre el rastre, no sabem què va fer per allà a Amèrica. Perquè ells formaven part d'un col·lectiu internacional, per dir-ho així. Exactament, exactament, sí, sí. Però bé, tornem... I llavors la colònia va seguir o el projecte es va esvair? Va seguir un poc temps, un parell d'anys, però la falta d'entesa entre les persones va fer que la cosa es diluís, I mentrestant, aquí a Figueres seguia Monturiol defensant els mateixos ideals o principis o treballant pel canvi de la societat. Exacte. Ho va fer, per exemple, fundant una altra revista per difondre aquestes idees, que es deia El Padre de Familia, Semanario de Educación y Moral. Bé, aquestes diferents revistes que va anar fundant, doncs van tindre una vida efímera, perquè doncs les dificultats econòmiques per mantindre la intenció era bona, Però bé, les necessitats econòmiques pel sosteniment d'aquests projectes eren difícils. La gent no estava tant per la tasca aquesta de l'educació. Tenien que viure tots els dies i... Sí. I fer el que podien. Sí, sí. I sembla que les subscripcions no permetien la sobrevivència econòmica d'aquestes publicacions. Mentrestant, Monturiol seguia sent abogat? Es guanyava la vida d'abogat? Bé, o era un idealista? Ell anava fent diferents activitats, I ell era de l'Empordà i tenia coneixement, diguem-ne, dels pescadors, I en particular dels pescadors de corall, que era una activitat a principis del segle XIX, molt important econòmicament a la zona del que ara en diem la Costa Brava. La Costa Brava, abans del turisme, doncs bàsicament la seva activitat econòmica era la pesca de peixos i l'extracció del corall, el corall vermell, que era molt, molt apreciat, molt valorat per els treballs de joieria, I, aleshores, ell havia vist Monturiol el treball de les persones que es dedicaven a l'extracció del corall, que ho feien a pulmó lliure. És a dir, aguantant la respiració, se submergien 8, 10, 15 metres per extreure el corall, amb el qual es guanyaven la vida i sobrevivien aquestes famílies. I aleshores, aquestes profunditats ja resulten una mica delicades, no? Exacte, exacte. I pensem que amb la immersió lliure, encara no hi havien les bombones d'oxigen, podien estar 4 minuts, hi ha la gent molt, molt entrenada, 4-5 minuts, i tenien que sortir a la superfície. I es produïen accidents greus i accidents mortals. I aleshores, Monturiol va començar a pensar de quina manera millorar el treball d'aquestes persones, dels extractors de corall.
I com va aconseguir millorar aquest treball? Com va aconseguir donar-los unes facilitats amb aquests treballadors perquè poguessin fer aquesta feina en condicions de seguretat? No s'ho perdin, perquè el doctor Sabaté ens ho explicarà el proper dia. Gràcies, doctor, per la seva presència. A vostès. Un plaer, com sempre, poder-lo escoltar. I gràcies a tots vosaltres i a tots vostès per acompanyar-nos. Soc en Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i us espero en el proper programa per seguir esbrinant què va passar amb aquests treballadors del mar. Passejant per la història, un programa on ens fixem amb els detalls del passat per entendre el nostre present.